Moltes gràcies, Laura. Ara ja a aquesta hora, passen 2 minuts d'un quart de 8, és moment de viatjar a un lloc on, per cert, també m'agrada molt el pa que fan. No és un poble espanyol, no. I justament, jo crec que... El pa xinès m'agrada. El pa xinès, anem justament, crec, al lloc més llunyà que podíem haver anat, de tots els que hem anat, diguem-ne, diria que és el més llunyà, crec, eh? Sí, avui ja sabeu que a través de Badalonins viatgem per tot el planeta, com diu el Miquel, avui anem molt lluny. On anem? Anem a la Xina i anem en concret cap a una ciutat districte, diguem-ne, tota una zona, que, bueno, ara mateix ho veieu, però és Lixui. Aquesta és una ciutat que, veureu, té 2.507.000 habitants, més o menys. Suposo que del 7 al 8 haurà canviat algun. I 17.275 quilòmetres quadrats, la ciutat. Però és que és una ciutat districte que ja va molt més enllà. I, de fet, el nostre convidat d'ara mateix, que ara mateix el presentem, Johnny Zhang, com estem? Com es pronuncia el cognom? Zhang. Johnny Zhang, vale. No sabia dir més. Però és que ell és ambaixador de Lixui. Sí, és un dels ambaixadors de Lixui, oi? Sí, me nombraron embajador en el COVID, en el periodo de COVID. China nombró muchos embajadores fuera de... para que representa cada ciudad. Y a mí me nombraron embajador de Lixui, de mi ciudad natal. Però no és per casualitat, eh? No és per casualitat, perquè resulta que de Lixui a Catalunya n'hi ha com 40.000... 40.000. 40.000 persones. Xinesos. Sí. Vienen de Lixui. Bueno, casi todos venimos de una zona rural que se llama Xintien. Y bueno, Xintien tiene 500.000 habitantes, de ellos 150.000 aproximadamente estamos fuera en todo el mundo, y aquí en Cataluña somos 40.000. ¿Y por qué veniu tan aquí? No es que sea tan aquí, sino que los 150.000, casi la gran mayoría, el 80%, estamos en España y en Italia. Y entonces en España somos 80-90 mil. Hem de dir que el Johnny té molta relació amb Badalona. Bueno, clar, evidentment. Perquè és secretari general de la Federació de Comerciants Xinesos i treballa a Badalona. D'Espanya, eh? D'Espanya. De Comerciants Xinesos d'Espanya. El que passa és que les oficines, per dir-ho així, les té a Badalona, oi? Aquí a Badalona Sud, com es coneix, no? A la zona de Badalona Sud. Sí, bueno, nuestra federación tiene más de 300 asociados. Asociados me refiero a 300 asociados con empresas regentadas por gente de la comunidad y están ocupan todo el territorio nacional. Déu-n'hi-do. Bueno, parlem de Lixui, no? Anem a Lixui, sí. Anem a Lixui i a què es pot veure Lixui? Perquè jo m'he quedat... Bueno, us esteu quedant sorpresos veient les imatges perquè... És una ciutat, i els seus voltants sobretot, espectacular. És a dir, eco-friendly, que se'n diu ara en anglès, no? Vull dir, és una ciutat que en general es considera com la amb més consciència ecològica de la Xina, no? Sí, perquè tal com dice el nombre, Li quiere decir bella. Bella? Sí, Sui es agua, bellas aguas. Desde hace miles de años, Lixui se consideraba una de las zonas más, como Hangzhou, una de las zonas más vegetales, más bien ambientadas. Yo, de todas las veces que voy a China, o sea, ahora veo todo muy metropolitano, pero si quieres encontrar todavía contraste, aparte del interior, en lo que es la costa, todo lo que es el litoral de la costa y tal, Lixui todavía es una de las últimas perlas de la provincia de Zhejiang que todavía considera todo esto. O sigui, que mantiene, a més, manté moltes coses històriques, no?, fins i tot. Hi ha tres pagodes, crec, d'aquelles de la dinastia Ming, podria ser. Sí, de la dinastia Ming. Però el més important és que mantiene moltes zones rurals amb milers d'anys. O sigui, i se mantiene, és molt bonic. Sí, sí, és el que estem veient. Però mira, és maco. Als exteriors, mira tota l'aigua aquesta que surt a tot arreu, però és també una ciutat espectacular perquè fa edificis, molt urbanitzada. Pisos altíssimos. Home, 2 milions i... En China todo es alto. Todo es alto. Todo es alto. Yo recuerdo en el año dos... No, en las Olimpiadas, antes de las Olimpiadas, yo fui una vez, la primera vez fue en el 97, y en Pekín todavía había 5 rascacielos. Y después, la segunda vez que fui a China fue ya en el 2008. I això ja no havia... Havia canviat molt. Moltíssim, moltíssim. Lixui no el coneixem gaire aquí, perquè aquí a Espanya, diguem-ne, Catalunya, Badalona, sabem Pequín, Xangai i poca cosa més. Però, clar, hi ha moltes ciutats molt grans, i aquesta és una d'elles, però a més, com tu dius, que manté
aquest ambient així com rural i preciós, perquè tu has dit que vens de la província, del camp, no?, per dir-ho així. Bueno, sí, del campo. Yo vengo de Lisboa, es la ciudad. La capital, como que Barcelona, por decirlo así, ¿no? Exactamente. Y yo vengo de una provincia, de un pueblo. De un pueblo. De pueblo que se llama Chintien, que la gran mayoría de los chintianeses somos de allí. Uh-huh. Y de Lisboa la verdad es que poco conozco, porque hasta hace poco, hasta ahora 5 o 6 años, la vida del pueblo era más valorada que la de Lisboa. Al igual que todo el mundo va a la ciudad, anteriormente todo el mundo iba a mi pueblo. Porque, ¿ah, sí? Sí, porque allí, bueno, hemos sido siempre emigrantes todos, y entonces todo el dinero que ganamos fuera lo llevamos para el pueblo. Ah. Y lo que hacíamos subir es la economía del pueblo. Todo lo contrario, Lisboa ha subido de golpe, igual que en estos 20 años, se han multiplicado los salarios por 12 y medio. ¿Qué dios? Igual que aquí, hijo. Oh. Aquí estamos fatal. No quieren más gente perquè allí. Perquè no suben, madre mía, qué batalla. Sí. Johnny, si jo fos algú que no coneixés, com és el cas, que no conec res del teu poble, què em recomanaries? Primero, què hauria de visitar? Pues... primero, yo la verdad es que si voy a China, tiempo. Dedicaría mucho tiempo. No digo China, porque China no es muy grande. No me la acabo, China. Digo tu zona, tu provincia. Mi zona sería la zona rural. La zona rural. Sí, ¿y qué en concreto de la zona rural? Pues hay campos que hacen escaleras, que es muy bonito. O sea, campos enormes que hacen escaleras. Es muy montañoso. Hay zonas que se utilizan para hacer las películas de artes marciales y tal, que es muy todo montañoso. Todo. Ahora estamos viendo, es un espacio muy, muy, muy virgen, o sea, muy salvaje. Sí, es un espacio... Sí, se ho diu tot això del camp, no? Uh-huh. I hi ha unes vistes panoràmiques també enormes, no?, amb tot això que dius de d'aquestes... Sí, les altures. Y las aguas es lo que mantiene... También es uno de los sitios que dicen que es donde los habitantes de ahí son más longevos. Que, ah. Por el aire que se respira, el clima que hay. El clima es parecido al que tenemos aquí en Cataluña. Bueno, porque se ha subido el sueldo 12 veces. Eso también ayuda a vivir mejor. Eso ayuda mucho. Bueno, también ayuda. Pero es verdad, o sea, que arriba a Centenari n'hi ha uns quants, ¿no? ¿Entens? Sí, hay ahí. Es que en el... Siempre, yo también, en el Plus... diuen que té molt a veure amb l'alimentació, ¿no? ¿Pot ser? Sí, l'alimentació és... bueno, allí hay tapping, que són com pizzas chines. El pan chino este que comentabas al principio... Sí, no es chino. No es chino. Ya lo ese se ha hecho aquí, se ha manipulado un poco, porque este lo conozco yo desde pequeño, y es un poco manipulado. En China no encuentras este pan. ¿Ah, no? No. ¿Y cómo es el pan allí? ¿O no hay pan? Más bien es hervido. En vez de frito que se hace aquí, es hervido. Aquí todo lo contrario, ¿eh? Aquí lo aprietas y sale un kilo de aceite. ¿No? Al pachino. Sí, perquè... sí. A mí me gusta porque es aceitoso. Está fregit, claro. Tú, todo lo que sea grasa me gusta. Todo lo que sea aceite. Y llavors una cosa, hi ha un producte bàsic, jo crec que allà, no sé si m'equivoco, les mandarines, no? Ah, les mandarines? Sí, hay mandarines. Aquesta zona, en concret. Las mandarines son muy buenas. Al igual que aquí, las mandarines de València son muy buenas. Las mandarines de nuestra parte de Lisboa es muy bueno. Y el té también es muy bueno. Y el té. Y pot ser que sigui també els bolets? Els bolets también. Se cogen muchos bolets. Aquí, què voldríem nosaltres, que tenim més bolets, però aquí s'acaba de seguida i allà... A la humedat hi ha tot este tipus de... Bueno, i escolta'm, parlem una mica de per què veu venir cap aquí, perquè tu vas venir molt de nen, no, jo crec? Yo llegué aquí en el año 86. Llevo ya... Una criatura, no? Sí, desde muy crío. Cogido de la mano de mi padre, vinimos aquí y, bueno, vinimos como todo inmigrante, ¿no? Todo trotamundo sale afuera, quiere ganar dinero y volver a casa. Però, clar, amb la generació següent, nosaltres ja ens quedem aquí. I éreu cridats, diguem-ne, per gent de Lisboa o del camp que ja estava aquí? És a dir, veu venir perquè ja teníeu família aquí? Sí, hacemos llamarada. És com quan els argentins diuen que els espanyols eren els galegos. Els galegos, doncs, tu, si a ti te va bé, llames a l'amic, al vecino, oye, aquí se puede ganar bien la vida, hay trabajo y tal, pues... I tu has anat quantes vegades allà? Antes del COVID, ya con el trabajo y tal, iba tres veces al año. ¿Y cuando vas allá, qué es el primer que fas? Pues ya voy poco a Lisboa, pero voy a por el trabajo primero. Si no, voy a Pekín, voy a Shanghái y voy a Shenzhen. ¿Y qué es lo que más te gusta hacer allí? ¿La comida?
Porque claro, aquí como tú dices, los restaurantes chinos que hay aquí no se parecen nada a lo que coméis allí. Bueno, ahora cada día hay restaurantes nuevos que son... Si tú vas a un restaurante chino de aquí, de Barcelona, y ves que hay mucho chino dentro... Es bueno. Entonces es bueno. Que no són els que vamos normalmente, perquè quan anem amunt no sol haver-hi. Per aquí n'hi ha, no? Per aquí Badalona, sí, d'aquests que diuen... Badalona, en el puerto, hay... N'hi ha un enorme al port, sí. Sí. Però de los que van los chinos, digamos. De los que van los chinos. Uh-huh. I en Grenland també n'hi ha. Uh-huh. Molt bé, doncs molta gràcies al Joan Isaac per aquesta visita que ens ha fet. Gràcies a vosaltres. Turística a través de... Li Shui és? Li Shui. Què diem aquesta paraula? Ja no és Pequín i Xangai. Belles Aguas. També Belles Aguas. No, com a territori de Senyors de los Anillos. No, no. Senyors de Belles Aguas. A més, els paisatges eren una mica així, sí, sí, sí. D'aquesta manera. Joni, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per venir fins aquí. On anem ara? Ah, publicitat, en dic. Sí, sí, és que estic perdut avui. Anem a publicitat. Home, per això tinc aquí la gent que treballa. No puedo saberlo todo. Per això tinc aquí la gent que treballa, no t'ho perdis, eh? O sigui, ell està aquí de... Anem a callar una mica. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.